L'estancament demogràfic i agrícola. La població d'Europa va tenir un creixement molt baix, a causa de l'alta mortalitat, de la Guerra dels 30 anys, del 1618 al 1648. La producció agrària es va estancar a causa de les guerres i per falta de mà d'obra, tenint una productivitat baixa. Aquest creixement agrari escàs va provocar l'alça de preus i la successió de períodes de fam. Holanda i Anglaterra van renovar l'agricultura, que va aconseguir augmentar la població gràcies a nous sistemes de rotació i selecció de llavors. Aquestes millores van fer un creixement econòmic important, que es va consolidar amb la revolució industrial del segle XVIII. Renovació del comerç. Al segle XVII es consoliden les rutes marítimes de l'Atlàntic i la pèrdua d'importància del Mediterrani, Sevilla, Lisboa, Amsterdam i Londres seran els ports més importants. Espanya i Portugal perdran part de la seva importància en favor dels Països Baixos i Anglaterra. En alguns països es creen companyies comercials amb el suport de l'Estat. En el cas d'Anglaterra i Holanda, que crearen la Companyia Holandesa de les Índies Orientals i la Companyia Britànica de les Índies Orientals. En aquesta època, per navegar, feien servir el galió. La renovació de les manufactures. Al llarg d'aquest segle es trenca el control que els gremis exercien sobre la producció i apareixen sistemes que augmentaren la producció i baixaren els preus. Les manufactures. En un local com a diversos operaris treballaven a canvi d'un salari. El treball a domicili, pel qual els llauradors produïen béns a canvi d'un ingrés. Per poder pagar les inversions necessàries per fer els productes tindran un paper destacat els banquers, que presentaran els diners als comerciants a canvi d'un interès. La crisi i transformació de l'economia. Al llarg del segle XVII, el conjunt d'Europa va viure una època de crisi econòmica. Aquesta va afectar Espanya, Itàlia i Portugal, mentre que Holanda i Anglaterra van fer canvis econòmics basats en la renovació de l'agricultura i del comerç marítim. El canvi d'hegemonia d'Europa. Al final de la Guerra dels 30 anys, amb la Pau de Westfàlia i de la Guerra d'Espanya i França, amb la Pau dels Pirineus va suposar un declivi d'Espanya i la consolidació de França. En aquesta època es consolida una gran part d'Europa, la llibertat religiosa. La monarquia absoluta. En alguns països europeus, especialment en França, la monarquia arriba a controlar tot el poder de l'Estat. És la monarquia absoluta. El rei concentra tots els poders. Legislatiu. Fa les lleis al marge dels parlaments. Administra la justícia i dirigeix el govern. Per a poder realitzar totes aquestes tasques, s'ajuda d'un exèrcit poderós i d'un gran nombre de funcionaris. La França del Lluís XIV. A la segona meitat del segle XVII, França es converteix en el país més poderós d'Europa. Lluís XIV es va nomenar el rei sol i traslladar la seva cort a Versalles. Lluís XIV és el màxim representant de les monarquies absolutes. Els indicis del parlamentisme. Mentre que la major part d'Europa triomfava l'absolutisme, Anglaterra i els Països Baixos es va desenvolupar un sistema polític, en el que la monarquia cedia part del seu poder al Parlament. Aquest sistema de govern s'anomenava parlamentisme. La revolució científica del segle XVII. Durant l'edat mitjana es donava més crèdit al saber revelat a les Sagrades Escriptures i recolzat en la fe que a l'experimentació. Durant el Renaixement, alguns científics van proposar noves teories basades en l'experimentació i en la raó. Nicolau Copèrnic va néixer el 19 de febrer del 1473, al Regne de Polònia, i va morir el 24 de maig del 1543, als 70 anys, en el Regne de Polònia. Era matemàtic, astrònom, i va estudiar medicina i el dret canònic. Va formular la teoria de l'heliocentrisme, que situa el Sol al centre de l'univers, amb els planetes girant al seu voltant, i suposar el geocentrisme, que situa la Terra al centre de l'univers, i que tots els astres giren al seu voltant. El naixement de la ciència moderna. És al segle XVII on es produeix un canvi en la manera de resoldre els problemes de la ciència. Aquest canvi consisteix en la defensa de l'experimentació com a manera d'adquirir coneixements,
El seguiment d'un procediment determinat per establir lleis i teories. Aquest procediment és el mètode hipotètico-deductiu o mètode científic. Els quatre passos del mètode científic són observació, formulació d'hipòtesis, experimentació i conclusió. Destaquen científics com Galileu Galilei i Isaac Newton. La creació d'acadèmies científiques. A l'inici del segle XVII, els científics treballaven individualment, de vegades per algun mecenes, però ignorats per les autoritats polítiques. No obstant això, a poc, els poders públics i la societat es van anar interessant per la ciència. Així, alguns monarques, nobles i burgesos rics van impulsar la creació de les acadèmies, la finalitat de les quals era promoure la investigació i el progrés tècnic. El 1662, a Anglaterra es va fundar la Royal Society i el 1666 es va crear a França l'Acadèmia de les Ciències. La mentalitat del barroc. El barroc suposa un canvi radical respecte del que s'havia fet al Renaixement. Les característiques principals del barroc són intentar representar el moviment amb la utilització de les línies corbes, buscar la simetria entre les seves creacions, al contrari del que feien durant el Renaixement. És un art amb abundància d'adornaments. Als països catòlics, el barroc es va convertir en el gran propagandista de la Contrareforma. La representació de miracles, d'èxtasis místics i de martiris havia de promoure la fe i la pietat dels fidels. Així mateix, la fastuosa decoració de les esglésies era una demostració de força i riquesa enfront de l'austeritat dels temples protestants. Als països protestants, l'absència d'imatge als temples va comportar la inexistència d'un art de propaganda religiosa. Les obres artístiques eren encarregades per la nova burgesia i reflectien un sentiment més intimista i quotidià, com retrats, temes domèstics, flors. Característiques generals del barroc. Malgrat la diversitat d'escoles i tendències, la pintura barroca presenta elements comuns. Predomini de color sobre el dibuix i de la pintura a l'oli sobre tela, tot i que també es continua pintant al fresc. Ús del contrast entre llum i ombra, clarobscur, per modelar les formes i atorgar profunditat a les composicions. Recerca el moviment per mitjà de composicions asimètriques, línies ondulades i colors en posició obliqua. Escós. Proliferació de temes mitològics, històrics i retrats. L'escultura. La representació del moviment també va ser l'objectiu principal dels escultors barrocs. En conseqüència, van utilitzar línies corbes i obliqües per donar la impressió d'equilibri inestable, com si els personatges haguessin estat captats en un moment fugaç de l'acció. També es busca l'expressió de sentiments, com ara el dolor o l'alegria, i els gestos dramàtics, amb la intenció de commoure i sorprendre l'espectador. El guix, fins i tot de colors, i els plàstics van ser els materials més utilitzats, i preferentment cal destacar Gian Lorenzo Bernini, que és l'escultor que millor representa i sintetitza aquestes característiques. En l'arquitectura civil, les obres són molt més serenes i equilibrades. Destaquen les places majors, com la de Madrid i la de Salamanca. Les places presenten una forma rectangular. El barroco fue un periodo en la historia de la cultura occidental que se originó por una forma nueva de concebir las artes visuales. Además produjo nuevas obras en todos los campos artísticos, como lo son la literatura, el teatro, la música y otros. Para comentarles algo acerca del estilo barroco, pues esta está caracterizada principalmente por el uso dentro de su composición de líneas curvas, elipses y espirales. Además, las figuras que lo componen son muy recargadas. Para conocer todo acerca del estilo barroco, pues los invito a ver la siguiente nota. La arquitectura barroca es un periodo de la historia de la arquitectura. El término barroco, derivado del portugués barrú, que significa perla diferente, se utilizó en un primer momento de forma despectiva para indicar la falta de regularidad y orden del nuevo estilo. Hablar de arquitectura barroca es hablar de
una arquitectura que se origina en Roma después del Renacimiento o del último periodo renacentista, que es el manierismo, y que se explaya por toda Europa para mostrar justamente una protesta contra los estilos clasicistas que se venían dando en Florencia y en Venecia. La característica principal de la arquitectura barroca fue la utilización de composiciones basadas en líneas curvas, elipses y espirales, así como figuras compuestas de motivos que se intersecaban unos con otros. En Roma, por ejemplo, el barroco clásico aparece con Bernini a través de las columnatas de San Pedro y con el baldaquino, ¿no? Donde tú puedes ver estas columnas salomónicas retorcidas que forman parte del baldaquino y que también los puedes encontrar en los retablos barrocos o en las portadas de las catedrales o de las iglesias. Bernini no quiere salirse de los cánones que viene ya arrastrando de esta arquitectura renacentista y trata de hacer una diferencia entre las curvas, contracurvas y los espacios, pero sin ser muy osado, a diferencia de Borromini, su discípulo, que después rompe con este clasicismo y da paso a un barroco florido, tan florido que al final del barroco o de este periodo se convierte ya en un rococó, ¿no? Que es un estilo meramente decorativo, ya no tiene nada que ver con el tema de la arquitectura. En esta arquitectura se adoptan las líneas curvas frente a las rectas por generar aquellas mayor dinamismo y expresividad. Las fachadas adquieren la máxima importancia, pues en ella se suelen volcar los mayores empeños decorativos mediante numerosas cornisas y columnas griegas o romanas. Además, no solamente la arquitectura es importante en el tema barroco, sino también la ciudad. Su concepto pasa a ser una ciudad que tiene un poder político, que alberga un poder político, donde la plaza, que es el elemento principal en las ciudades-estado, ya no cumple una función solamente social o de comercio o económica, sino pasa a ser un espacio urbano donde se alaba al poder político o religioso, colocando siempre al centro una estatua, un obelisco o algo que ensalce justamente a la autoridad que en ese momento lo que hace es manejar el territorio, ¿no? La arquitectura barroca latinoamericana es reconocida por su extraordinaria diversidad debido a la variedad de los materiales empleados en los diferentes lugares geográficos. El estilo barroco en Latinoamérica se basa en lo decorativo, se usaba también en lo constructivo y en lo funcional. Europa se caracteriza por utilizar piedra y madera, ¿no? Es en estos materiales que a los alarifes o constructores del entonces, porque no habían arquitectos netos, sino eran constructores, gente de oficio, estudiosos, trabajaban todo lo que son portadas, fachadas, retablos y construcciones. Sin embargo, estamos hablando de un periodo en el que ya América estaba siendo colonizada, tenía virreinatos, y con las cortes de los virreyes llegaban a América todas estas personas que estaban dedicadas a la construcción. Ellos hacían que colocaran algunos elementos indígenas propios del lugar. De la influencia barroca en las construcciones de América está presente, tienes ejemplos en México, tienes ejemplos en Panamá, tienes ejemplos en el Perú, pero no es el estilo barroco puro, sino es una influencia que viene de fuera, que tiene algunos elementos indígenas propios del lugar. En el Perú, la arquitectura barroca se introduce por medio de los colonos españoles. Esta influencia embelleció las casas e iglesias del país por la ingenuidad y frescura con que era interpretada, no solo por los albañiles de la época, sino por toda la población peruana. Las primeras muestras del barroco en el Perú fueron el Cabildo, la Catedral y las casas alrededor de la Plaza Mayor. En Lima y en Cusco y en Arequipa, exponentes del barroco existen porque la arquitectura ya es hecha en piedra, ¿no? En Cusco, por ejemplo, en Arequipa tienes el sillar, piedra tienes en Cusco, y algunas portadas de las catedrales allá son netamente barrocas, con una influencia mucho más marcada, mucho más enriquecida, pero aparecen igual los elementos indigenistas de la famosa escuela cusqueña o de las famosas escuelas arequipeñas que se estaban gestando en paralelo a estos estilos europeos. En Piura, una de las obras que podría yo rescatar o resaltar como parte del barroco y en algunos autores consideran barroco tardío es la iglesia de Sechura, ¿no? Si tú puedes mirar la iglesia en sus espacios interiores y en su ornamentación, tiene muchos elementos de este estilo que se origina en Europa, que tiene que ver con las curvas y contracurvas, con el tema de los espacios, las cúpulas, las bóvedas, con el tema de
todo este dinamismo, ¿no?, espacial o decorativo. Sin embargo, Sechura, como iglesia, que además nos representa a nivel regional, tiene algunos digamos, elementos indígenas propios del lugar, propios de la etnia Tayán, propios de este momento en el que se construye la iglesia, y que hace que este estilo sea propio del lugar como parte de una influencia y no como un estilo netamente peruano, ¿no?, o americano, ¿no? Es importante mencionar que, en la actualidad, solo algunas iglesias y casas ubicadas en Lima, Cusco y otras provincias de marcada influencia española son las únicas muestras de las construcciones de aquella época, pues los terremotos de 1687 y 1746 destruyeron en gran medida nuestro patrimonio histórico. Es un estilo que quedó en el pasado y que actualmente no se usa. Estamos ya en otra corriente, estamos en una arquitectura contemporánea, hay muchos más materiales que te permiten hacer o cubrir grandes claros y hacer otros diseños, ¿no?, que no tienen ya nada que ver con ese estilo. Simplemente es digamos que es parte de la historia de la arquitectura que nos ayudó, que nos aportó a evolucionar para comprender lo que ahora tenemos, ¿no?